aquells que la defensen moriran. Llançeu les forces ràpidament. Armengol, ja tinc la pólvora preparada. Anem a destrossar aquest exèrcit espanyol. Sí! Això ha d'acabar. Hem de negociar amb l'enemic. Obrirem les portes. Però no podeu matar a ningú. Bon dia, quarts. Diuen obrirem les portes, però que no matem a ningú. Això no pot ser. Els enganyarem. Que surtin i els matarem a tots. Goblins, adéu! Obreu les portes i no matarem a ningú. ¿Qué coño es esto de la UDEF?